L'Advent és el temps de la nostra vida que dedicam especialment a preparar-nos per l'encontre personal amb el Senyor. Un encontre ja prefigurat al temps de Nadal. Però aquesta preparació és quelcom molt actiu, un temps d'esperança, un temps de pregària i un temps de solidaritat cristiana amb tothom. Durant el temps d'Advent, siguem especialment solidaris, siguem propers a la gent necessitada en qualsevol sentit. Participem activament en les campanyes que Càritas organitza a les nostres parròquies. Siguem especialment generosos a la col·lecta que per Nadal es fa a totes les parròquies en bé dels pobres. Advent, temps d'esperança, temps de pregària, temps de solidaritat cristiana.